Vols fer alguna cosa pel Dia Mundial sense tabac? Aquesta és la pregunta que ens hem fet l'alumnat de 6è. La resposta, tot seguit la sabreu. Bona nit a tothom. Marta, pots començar amb absolutament. Alcalde de l'EBD i conseller delegat Gesar, senyor Pere Panisello. Director dels Serveis Territorials de la Santa Creu de les Terres de l'Ebre, senyor Albert Gómez. Director assistencial del Complex de la Santa Creu, senyora Dora Ramonés. Director del Complex Assistencial de la Santa Creu, senyor José Luis Ferrer. Director dels Serveis Territorials d'Ensenyament de Terres de l'Ebre, senyor Antoni Martí. Regidors, Irene Major, del Pla de Salut, Escola i Comunitat. Manel Rada, del grup Sagesa. AMPA i Consell Escolar de l'Institut Escola. Professorat, famílies i públic en general. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra presència. Noxigen és el títol del treball que us anem a presentar. Ainhoa, ens podries explicar quin és l'origen d'aquest projecte? Gràcies, Marta. Bona nit a tothom. Per explicar l'origen d'aquest projecte, ens hem de remuntar 5 cursos enrere. Dintre de les activitats realitzades al nostre centre i que formaven part del projecte d'innovació anomenat Escola Oberta a la Comunitat. Vam tenir la sort de comptar amb la presència al centre de Manel Roda Bertomeu, del grup Sagesa, per treballar dins de l'eix transversal de salut, la prevenció de l'ús del tabac. A partir d'aquest moment, es va crear una atmosfera positiva entre l'escola i Manel, que va fer que aquest contingut es treballés dintre del nostre projecte MAP, convertint-se així en una activitat ja consolidada al nostre centre, que es culmina amb un acte lúdic que es realitza el 31 de maig a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, en commemoració del Dia Mundial sense Tabac. Heu fet referència a un projecte MAP. Laura, ens podries fer 5 cèntims aquest projecte i com l'oxigen forma part del mateix? I tant, Marta. És el resultat de la combinació de la programació d'unitats audiovisuals del centre, MAP, i les tipologies textuals de llengua catalana, anunci, notícia, entrevista, teatre... Amb això volem dir que es treballen aquestes tipologies textuals i sempre es fa un producte final utilitzant mitjans audiovisuals. És per això que el treball sobre el tabaquisme al nostre centre ha estat presentat de diferents formes segons el curs. Hem fet enquestes a peu de carrer per conèixer quina era l'opinió pública sobre la llei del tabac, entrevistes a esportistes d'elit de les nostres terres per esbrinar la seva opinió sobre el tabac i l'efecte que pot produir en la pràctica d'un esport, Oxigen, el curtmetratge on advertim dels perills sobre el tabac, dels perills dels seus components tòxics, i aquest curs, Noxigen, una sèrie de representacions teatrals que ens han permès treballar continguts molt diversos, com expressió oral, comprensió, valoració de les pròpies produccions, interpretació i expressió corporal, tècniques audiovisuals, estratègies informàtiques... a més, Noxigen és un projecte APS. Què és l'APS? Us ho expliquem de seguida. APS vol dir aprenentatge i serveis. És una metodologia educativa que combina l'aprenentatge acadèmic i el servei a la comunitat en un únic projecte, en el qual l'alumnat es forma a treballar sobre necessitats reals del seu entorn amb l'objectiu de millorar-lo. L'alumnat del centre comencem a rebre uns aprenentatges, en aquest cas sobre el tabaquisme i la seva prevenció, efectes, habilitats per la vida i etc. I transformem aquest coneixement en una eina que pot servir a la societat per conscienciar, en aquest cas, sobre els perills i efectes del tabac. El resultat d'aquest projecte és Noxigen. I per què el nom Noxigen? Noxigen és una nova entrega dels materials que hem dissenyat per aprendre a reconèixer les conseqüències del tabac. Aquests materials ens ajuden durant el període de creació a esbrinar i interioritzar els riscos associats al consum del tabac. Un cop fet l'aprenentatge, el material que hem creat serveix per difondre aquests missatges preventius a altres espais educatius, on els joves poden treballar mitjançant el visionat de les situacions des de la recerca d'informació sobre el tema, crear debats al voltant de les conseqüències, fer rols de playing, etc.
Amb l'oxigen us presentem tot un seguit de situacions de la vida en què hem d'aprendre a saber tenir un comportament adequat i positiu que ens permeti afrontar de forma eficaç els reptes i els desafiaments davant la influència del consum del tabac. Aquest aprenentatge en el tabac és extrapolable a altres situacions del nostre dia a dia. Tots tenim habilitats socials. Aquestes es manifesten quan sabem expressar el que desitgem i ens fem escoltar. D'aquesta manera aconseguim allò que ens proposem, fer respectar els nostres drets a la vegada que respectem els drets dels altres. Noxigen vol brindar als adolescents estratègies per afrontar situacions problemàtiques i preveure conseqüències no desitjades com pot ser l'ús del tabac. Tot seguit, volem agrair a tothom que ha col·laborat amb nosaltres fent així que aquest projecte hagi estat una realitat. Endavant, Arnau. Volem agrair a totes les famílies que ens han ajudat a portar l'alumnat els llocs necessaris per poder fer aquest treball. A Núria i David Mateu, els músics que amb els seus violins han contribuït a arrodonir el nostre projecte. Avui no poden ser aquí amb nosaltres, però demanem un fort aplaudiment per ells. A l'Ajuntament de Tortosa, per la cessió d'una sala de l'auditori per realitzar la gravació. No podem oblidar dues entitats d'aquest poble, que sempre estan al nostre costat i dispostes a col·laborar amb nosaltres. L'MD Jesús, que sempre ens té present en totes les seves activitats, fomentant així la relació entre poble i escola i formant part de la comunitat educativa. I a més, en aquest cas en concret, ens ha cedit el seu local, la sala Jordi Brull, per realitzar aquest acte, i l'AMPA de l'Institut Escola per la seva actitud oberta i sempre participativa, sempre pensant en el que és bo per a l'alumnat del nostre centre. Per continuar amb aquests actes, demanaríem la presència del senyor Pere Panisello, president de l'MD de Jesús i conseller, delegat Gesart, que tot seguit ens dirigirà unes paraules. Senyor Pere Panisello, si us plau. Gràcies, Marta. La veritat és que és un goig sentir a la nostra joventut. No repetiré les salutacions perquè no cal fer-ho tant de temps, perquè Marta, de més, que no s'ha deixat a ningú. Si a casa a Jesús Orell com a exdirector, que agraïm molt que la seva implicació en el col·legi encara estigui present. I també voldria disculpar a l'alcalde de Tortosa, que està de viatge fora de la ciutat, i molt interès en poder estar i arribar. El que passa que no sé si les inclemències del temps faran possible que pugui arribar abans d'acabar-se l'acte. De totes maneres, m'ha transmès també les seues salutacions. Bé, anem a parlar, o estem parlant, perquè a més crec que ho han explicat molt bé. No voldria personalitzar ningú, perquè crec que són tots els alumnes de sisè els que han fet el treball. La importància que té, importància negativa, que té el tabaco a la nostra societat. Només cal pensar en les noves reglamentacions, les noves lleis que hem anat fent per a intentar evitar o limitar al màxim possible l'ús del tabac. En pocs anys jo crec que en aquest camp s'ha avançat molt, encara tots tenim el present que en espais públics, puestos públics, quan s'estava fumant, inclús a centres mèdics, hospitals, i a banda hi ha una cosa molt important, que són els fumadors passius, que són aquells que no fumen però que reben la fum dels altres, i que precisament el que està clar és que la primera causa de mort evitable en la infància és pel tabac. La primera mort evitable en la infància és per fumadors passius pel tabac. És una dada molt, molt important. També sabem que la indústria tabacalera posen els paquets de tabaco, els nocius que són, però tot i així, després suposo que el doctor Albert Gómez ens donarà en dades concretes encara la importància que té el tabac en patologies pulmonars, en moltes patologies, en neus de pulmó, i per tant crec que és molt important poder seguir en aquest camí. Com la indústria sempre crec que vol anar avançant, ara està de moda els que són els cigarrets electrònics, no? Estos cigarrets electrònics que trauen vapor d'aigua però també nicotina,
i que de moment pareix que puguen igual utilitzar-se en llocs públics, però que hi ha tipus pneumòlegs que són també perjudicials com el tabac i, per tant, pensem que quan l'OMS fixa un dia, el 31 de maig, el Dia Mundial Sense Tabac, ho equipara a moltes altres malalties i a moltes altres patologies i a moltes altres problemes a nivell mundial que sempre tenen un dia dedicat, perquè vol dir que encara no es fa tot el que s'ha de fer. I això de no fer-se tot el que s'ha de fer, jo crec que és molt important començar per baix, començar per la joventut, per l'adolescència, perquè és una de les maneres també de poder sensibilitzar i poder previndre. Està clar que des del centre d'atenció d'aquí de drogodependències, el centre d'atenció i seguiment, que es diu així, que està aquí a l'Hospital de Jesús, en Manel Roda endavant, Cinta Soler, la doctora, estan fent, també veig aquí a Victòria, no vull deixar a ningú perquè sempre és un treball en equip, això. És un treball molt important i que puguen dirigir-ho a aquesta sectoriana, a aquesta joventut, perquè se'n donin en compte de la importància que té el tabac i que puguen sensibilitzar-se i, si pot ser, tal com deia, fer labors de prevenció. Ens han explicat molt bé que és el cinquè any ja que s'està treballant. Hem tingut el goig de poder anar seguint aquests anys tota l'evolució en diferents aspectes del tabac i crec que avui és molt important el tema que han triat sobre habilitats socials, que a més m'ho han explicat molt bé, perquè encara treballem molt a la societat per mimetisme i en coses que ens pareix, sobretot a la joventut, que fumar te fa més home, fa més gran, és una manera de distingir-nos. I aquest treball jo crec que és molt important. És molt important també, tal com deien, que no és un treball per a quedar-se dins del col·legi, no és un treball que hem fet tots conjunts i que segur que, a més, al fer-lo han disfrutat molt, i perquè, a més, de passar-se-ho bé, és important que se'n doni en compte del dolent que és el tabac i que, a més, tal com deia, aquest curtmetratge dona peu perquè després se pugui fer també treballs de discussió, de poder-los portar a altres col·legis, poder portar-ho a altres puestos, a altres llocs, i fer fòrums per a que puguem discutir-se sobre tot el que tractarà el curtmetratge. Jo no l'he pogut veure, però crec que en el bé que ho han explicat ja tots ens han fet una idea del que va i de la importància que té aquest curtmetratge. Per tant, jo he de felicitar, no només com sempre, a la directora, a Cinta i a Laura com a cap d'estudis, sinó també a Cinta Beguer i a Tere Navarro, que són les tutores del treball, perquè aquests treballs, a part de tractar sobre temes concrets, tal com deien, serveix per a poder desenvolupar moltes habilitats, serveix també per a poder estar treballant en els mitjans també informàtics, tots els mitjans que avui en dia són molt importants, i per tant, Arnau, agrair a l'AMD la nostra implicació. Jo crec que és al revés, jo no m'encanso de dir-ho cada vegada que hi ha un acte públic i que ho puc dir-ho, el contents que estem de tindre un claustre de professors, de tindre un col·legi que estigui tan implicat en les coses del poble, que les visqui, que pugui transmetre també els valors que tenim al nostre poble. I l'altre dia, precisament, que estava a tindre l'honor de vindre la consellera a visitar-nos, li vaig poder transmetre el contents que estàvem de tot el claustre de professors i de tota la feina que estan fent, i ho vull dir-ho també públicament perquè també crec que és important, igual que la tasca, la labor que fa l'AMPA, que tal com dia Arnau sempre està disposada a poder treballar i a poder fer un servei a tota la comunitat educativa. Jo res més, ara ha entrat Arasa, que és un dels que porta el Pla Interdepartamental de Salut Pública, el PINSAP, que crec que entra també dins d'aquests treballs transversals en què hi ha molta cosa a fer entre tots, perquè, com sabeu, la salut no depèn només dels metges, no? Sinó la salut depèn de tota la societat, i cada vegada, per a poder evitar patologies, per a poder estar en millor grau de benestar, se necessita la implicació de tota la societat. Jo crec que això és un treball que s'ha de fer, que des de la Generalitat, des del PINSAP, s'està fent
molt bé i per tant jo crec que estem treballant en una direcció molt adequada, molt bona, perquè ens doni bons fruits. Res més, agrair-vos a tots la vostra assistència, als pares que d'una manera o altra suposo que heu estat sofrint això també durant unes quantes setmanes, perquè això no es queda al col·legi, sinó que es transmet a les famílies, i a tots els que fan possible que poguéssim seguir treballant i formant la nostra joventut, que no hem d'oblidar que és el nostre futur i crec que el poble i la joventut que tenim podem estar contents. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Pere Panisello. Tot seguit, abans de continuar amb els parlaments, us mostrarem el resultat del nostre treball, que tots estem desitjant veure, i el motiu pel qual estem tots aquí compartint aquest acte. Us presentem l'oxigen. Endavant. L'oxigen, element químic no metàl·lic, gas de color blanc grisós suau, amb olor característica. Es troba suspès en l'atmosfera per efecte de la combustió. Presenta greus problemes per a la salut de la gent al seu inhalar. És tòxic. Símbol NX, número atòmic 200, massa atòmica 21. Vas venir una vegada? Vas venir a buscar-te? Sí, però tenia ganes d'anar al lavabo.
que complís les nostres necessitats i no calen tot el perjuís. No, ni sopar una família podem, i damunt tota la tarda de festa, i una estona que podem estar plegats sense fer veure el mòbil. Home, que has estat a la biblioteca fent un treball de llengua que ens vam anar d'un dia per l'altre. Biblioteca? Què? Treball de grup? I tant que sí, jo pago el que nenen. La Clara de Lluc que demanen de dos diners per encadernar el treball de... Per què dius això de la biblioteca? Home, és la feina dels treballs que fan. Que avui ha passat amb el cotxe davant de la biblioteca perquè volia que el Marc anés amb ell per triar el color del treat que es compra. I quan ha passat per davant, havia un grup de joves fora fumant, entre ells el Marc. El Marc no ens ha dit la veritat avui, i vés a saber en quines coses més ens enganya. Marc, vine un moment! Li expliquen tot. Marc calla. Està neguitós, no sap què contestar. No sap si l'han descobert que fuma o no. Saben la mentida de l'escola, per tant demà no tindràs diners pel tabac, tampoc. Li diu que demà parlaran del tema amb calma i que cada cop està més clara la baixada de notes. Li recorden que demà tenen una reunió amb la tutora. Ja està bé de dir mentides! Has de saber afrontar els problemes i dir sempre la veritat! Expliquen que la professora ha observat que no porta els deures fets i no fa els treballs. I ha faltat algun dia a classe a primera hora, i quan entra, ell i alguns altres fan olor de tabac. I expliquen als pares del Marc que els estan enganyant amb les notes, amb els deures. Però el pitjor de tot és que s'està enganyant ell amb el tabac i convertir-se en un addicte a una droga. No estudiar no et dura cap lloc a la vida, però el fumar sols et durà a cremar els diners i a destruir el teu cos i la teva salut. Mira que és bona. No ve classe. Va canviar.
exàmens i tu ho trobes mono. Ets el primer de la roda. Abans si tinc que entrar que és el meu avió aquí, i teva. Joan, ets tonto, que saps què dices? Som com germans. Sí, germans perquè tu vols. Està fet per mi. No, ara no mateix. T'he dit que l'aprofites, que l'he fet jo. I tu què, empollon? Vols la meva agulla per fer una taladeta? O la mama et deixarà sense pa? Jo he vist que tu eres el veritat, Cesc? Sí. Bé, dona, aquí valenta. Rasca o què? Vacil·lant a tothom, fent que facis el que ells volen i que t'oblides del que és important de veritat per tu i tot allò que respectes i deixes de respectar-ho perquè et diuen fuma, que veuràs que guai, et veuran diferent així la resta de nois. Jo no vull estar amb ningú que m'obligui a fer coses que em perjudiquin, que no em convenen i que anul·li la meva persona. I ara el meu millor amic es posa a fumar i em diu que és més atractiu. Sembla que el cervell us ha disminuït a tots. A mi pensava que t'agradava, però això ho he fet. Perquè miressis a mi. Thank you.
casa de la mare. Hola, Carles, què fas tu aquí? Ei, que una cosa així s'ha de compartir. I he dit al Carles que si volia vindre a molt aquí. Que el primer vindre s'ha treballat en aquest i jo. Primer fem la prèvia i després ja el farem. Thank you.
Lluc i Anna estudien al mateix centre educatiu. Anna fa temps que fuma i te pode deixar-ho perquè augmentarà de pes. D'altra banda, en Lluc està centrat en els estudis i cada cop surt menys perquè vol aconseguir una nota al mòdul que vol fer. Tan atenent, es preocupa per tot el que faig, estudien junts, llegin junts, fem el possible per estar junts, però no passes res al ruc, a part d'amic, a tu t'agrada, per què no li dius? Ja, et passes tot el dia parlant d'ell, esteu tot el dia junts, i damunt tens dubtes. Sí, ell sempre em diu que faig el ruc humà i que és una tonteria que no em serveix per res, però si m'engreixo no em voldrà com a nòvia. Què puc fer, Marta? Enfronta i sigues valenta, tu sempre has estat decidida en les coses. Clar, és molt fàcil dir-ho, tu saps el Magnau, ets guapa i prima. Si em deixo de fumar, li agradaré més, estic segura, però com m'engreixi, no em voldrà com a nòvia. Tot en gent a l'esquena. En contra teva, només va anar el dia que vas començar a fer el borinot amb els cigars davant dels nois per fer-te la guai, encara ho recordo. Marta, prou, ets la meva millor amiga, ajuda'm. D'acord, establim un pla, però l'hem de complir i tu has de confiar en mi. A veure si també et passa el mateix, moderna!
Tu sí que ets una tarca, que el dinosaure ja n'existeix en contra-les aquí. I tu que estàs llesta, tan maca i tan moderna, explica'm quina diferència hi ha com a tabac i fer-ho així. Això ve dels Estats Units. Allà és la bomba. Sí, però encara no m'ha contestat la llesta guapa i moderna. No sé què la bomba. Vinga, anar tots un poc. Bomba! Ara per ara, tots sabem el dolent que pot ser fumar per a tot cor i aguantar fum des del costat. I ara, dona'm aquests bitxos elèctrics. Mira, a mi no em diguis res. Jo sé que això és millor que abans. Uf, vigileu, nois i noies. Ja parla l'enciclopèdia il·lustrada. Que ho has mirat al Google també? A veure si no sabem què. Què és dolent per al teu cos? Tu estàs ingerint nicotina directament al teu pulmó. I actualment, no hi ha cap estudi que demostri la possibilitat i la seguretat d'ajudar-te a deixar el tabac gràcies a aquests invents. El que sí s'ha demostrat o s'ha observat, que alguns d'ells diuen que no pot ser de nicotina i quan s'ha analitzat s'ha trobat nicotina. Per cert, una substància molt addictiva que provoca un munt de malalties cardiorespiratòries. Si no fas dir que ets de moderna i madura, és allò cuidar-te i tu no saps fer res d'això, per tant, ets una etapa immadura. Sorprendre l'any passat quan vau fer aquell vídeo tan estupendo que es deia Oxigen, no? Que vam passar a les jornades del Pla de Salut també i que va tindre força èxit. Jo m'encanta que estigui la comunitat educativa, els pares, alumnes, els alumnes, perquè el tema del tabac és un tema primordial com a problema de salut pública. Tot i que el tabac doncs, no està de moda i cada cop s'intenta que la joventut tingui altres valors i altres substitucions del tabac, com per exemple l'esport, la vida saludable, les carreres de trekking, que es fa doncs, després en parlaré una miqueta. Sapigueu doncs, que aquí a les Terres de l'Ebre no tenim resolt això de fumar, perquè som les comarques que consumeixen més tabac de tot Catalunya. Tenim un problema important, tenim un problema important. De vegades el tabac doncs,
Si fumar, a part de tots els moments i tots els condicionants que han aportat els alumnes, doncs a vegades doncs, també es fuma doncs, com a substitució d'altres mancances afectives o d'èxit a la vida, no? I penso doncs, que en aquest sentit l'exemple de tant els pares dels alumnes com de la gent que dona una mica d'exemple a la societat en la qual doncs, s'emmiralla dels alumnes doncs, és important. Jo agraeixo molt doncs, el treball que feu des de Dependències, no? Treballant doncs, la prevenció amb els alumnes, amb els grups de ciutadans, i el treball també doncs, que es fa des dels centres de salut i des dels propis drogodependències amb la gent que vol deixar de fumar. Però ens queda molt per fer, ens queda realment molt per fer. Actualment el govern ha desenvolupat un programa transversal que es diu PINSAP, que diu que parlem de polítiques de salut, però ho fem la salut que estigui a totes les polítiques i a totes les conselleries. I en aquest sentit esperem doncs, que amb l'exemple que es pugui donar i les diferents accions que es facin des de tots els àmbits de govern, temes com el tabaquisme, l'alimentació saludable, l'exercici, la pràctica d'exercici físic, doncs se vagin implementant des de tots els àmbits, no només del de sanitat. En sanitat, doncs, ja heu escoltat tots doncs, que en fi, estem doncs, una mica malament econòmicament i que doncs, hi ha retallades. I això ha calat a la població. I tothom doncs, sap que el fet de no tindre molts diners al govern doncs, ens fa doncs, fer una mica de retallades. Però igual que cala el que és l'economia en salut, que cala, perquè ens fa fer coses doncs, que no tots voldríem, doncs la salut té de calar en tots els departaments del govern, en tots. És a dir, tant en ensenyament, com en esports, com en les vies urbanes, en territori i sostenibilitat, en el que és agricultura, ramaderia, en tots els departaments té de calar l'entrellat doncs, de totes les accions que fan millorar la salut dels ciutadans. La percepció de l'estat de salut dels ciutadans a les Terres de l'Ebre tampoc és l'òptima. També us tinc de dir doncs, que tenim pitjors números que el resta de Catalunya. I suposo que això doncs, també es deu que els índexs d'atur que tenim aquí doncs, també són superiors a la resta de Catalunya. Per tant, doncs, no hi ha molts motius per estar optimistes des del punt de vista del pla de salut, però ja que tenim el diagnòstic, doncs hem de ficar remei. Hem de ficar remei i ficarem remei. És a dir, jo doncs, demano a la societat educativa que sigui molt incisiu en els temes d'educació dels infants, també que s'impliquin molt els pares i en la lluita contra el tabac i en desenvolupar activitats saludables per la vida, perquè com deien abans, doncs la salut és patrimoni dels ciutadans, no és dels metges, no és patrimoni dels metges. La salut, Pere és metge també, ja ho sap, que és un patrimoni que tenim i que el tenim de cuidar durant tota la vida. I els metges doncs, l'única vegada és quan se desvia una miqueta, doncs posar una mica en camí, però el conjunt d'activitats i de normes que tenen de regir la bona conducta, la bona organització de la persona per mantenir la salut, doncs pertany a tota la societat. Doncs per tant, escolta, felicitat als alumnes perquè us veiem molt implicats. Suposo que no fumareu mai a la vida, no? Suposo que, en fi, com us vegi fumar, vamos. Escolta, i realment sé que aquests vídeos vostres han tingut molt d'èxit en la... Crec que estava en una fira del tabaquisme a Barcelona i que ha tingut molt d'èxit, per tant, doncs, escolta, Terres de l'Ebre aporta cap a Catalunya, cap al nord, doncs, tota la seva creativitat i totes les seves idees, i l'únic doncs, que, ojalà, entre tots els que treballem amb la salut i entre tots els que feu ensenyament, i els pares sobretot, doncs col·laborem a que aquest índex de tabaquisme doncs, disminueixi dràsticament, perquè, com deia el meu professor de salut pública, quan vaig estudiar medicina, em va dir, mira, vostès estudien moltes coses, però si volen fer alguna activitat que sigui beneficiosa pels seus ciutadans, només cal que en facin una. Aconsegueixin que deixin de fumar, perquè amb això aconseguiran disminuir les malalties cardiovasculars, la hipertensió, aconseguiran disminuir els infarts de miocardi i les angines de pit, aconseguiran disminuir les feridures, els accidents vasculars cerebrals, aconseguiran disminuir les arteriopaties perifèriques,
aconseguiran disminuir les varius, aconseguiran disminuir la malaltia pulmonar obstructiva crònica, és a dir, la bronquitis crònica dels fumadors. Aconseguiran disminuir, ja no dic els càncers de pulmó, perquè això ja són casos extrems, però els càncers afecten a tot el sistema respiratori, la boca, la faringe, la laringe, la tràquea, els pulmons, els bronquios, els alveols, la pleura, tot això està afectat pel recorregut del fum. Però no acaba aquí, perquè també produeix càncer de bufeta urinària, perquè doncs, els components químics del tabac se depuren, baixen per la orina i s'acumulen a la bufeta i també fem. Per tant, doncs, jo no sé què dius més perquè deixem tots plegats, però, en fi, demanar-vos doncs, que ens ajudeu i que el pròxim pla de salut que es faci a les ciutadans que estan aquí doncs, siguin els més baixos en quant a prevalència del tabaquisme de Catalunya i tinguin la millor percepció de salut que es pugui de tot Catalunya. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Moltes gràcies, senyor Albert Gómez. Invitem a acompanyar-nos a la taula el senyor Antoni Martí, director dels Serveis Territorials d'Ensenyament de Terres de l'Ebre. Senyor director d'Ensenyament, si us plau. Moltes gràcies, Marta. Ho has fet molt bé durant tota l'estona. Albert, m'has destrossat, Menys mal que fa molt de temps que em vaig deixar de fumar, perquè anava recorrent tot el cos i m'anava fent tot mal. Bé, però més a part, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me, com anem fent cada any. Saludar tots els que esteu a la sala, que sou molts, però permeteu que faci una salutació especial al col·lectiu de casa meva, no? Que faci una salutació especial als meus companys que estan al centre, els que potser seran companys meus, perquè potser un d'aquests xiquets que estan aquí a la taula, la Ainhoa, la Laura, el Joaquim i l'Arnau, potser un dia seran mestres. Jo li he preguntat al començar a la Ainhoa si ella estava nerviosa, no? I m'ha dit, molt. Pues això és el que ens passa a quasi tots els mestres, quan vosaltres esteu allà sentats, perquè doncs nosaltres estem tranquils, però nosaltres també estem una mica nerviosos, no? Bé, en definitiva, s'ha dit quasi tot. S'ha dit quasi tot i a mi poc me queda dir-vos que jo penso que el treball que heu fet aquest any, a part de felicitar perquè he vist que suposo que els texts són de Manel Roda, i vist al final, felicitar a Manel, perquè jo m'he vist reflexat en molt, fa molts anys, però en molts m'he vist reflexat o reflectit. I en Marc, on hem d'estar Marc? Marc era el segle del primer. Marc era? Estàs Marc? Marc? Pau? Era? Pau? Doncs Pau. M'he equivocat a l'apuntar-ho que estava fosques. Jo també m'he canviat, però jo em canviava la roba. No em rentava les dents. Jo em traia enseguida la samarreta. Però bueno, és una bona versió, no? Després en el tema d'Ona i de Cesc. Qui no ha fet a vegades alguna cosa per enamorar a la persona que m'ho li fa cas, no? I en aquest cas, doncs, és el fumar, no? Vull dir que molt ben detallat. O Maria. Maria? Maria, estàs per aquí? No invites més a la gent perquè això és un caos, eh? De treball se'n van anar i no te'ls van fer, eh? I Anna? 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 Se van omplir molt la panxeta, jo no sé si va ser l'exercici o que se te va oblidar, no? Bé, en definitiva, i tampoc se tracta de fer-ho molt llarg, jo el que vos vull dir és que segurament que a part del can xalat, que suposo que el xalat, inconscientment han après moltes coses. I això és l'important, eh? Que vull dir que a les nostres escoles, a part d'ensenyar, se fa ser d'esta forma que a poc va acabant. Jo penso que segurament que haureu estudiat molt, esteu a sisè, l'any que ve sereu ja xics i xiques de l'ESO, però segurament que és el que heu estat fent, sense donar-vos compte, heu après molt. I segurament que potser ho vereu quan estiguéssiu com jo, ara fent un parlament, i penséssiu el que jo feia quan era jove. Ojalà la majoria dels que estiguem aquí haguéssim pogut tindre una educació com la que tenim nosaltres. Que malgrat
com deia el doctor Gómez, que també ensenyament tenim retallades, però malgrat tot això, tenim un conjunt de gent professional als centres que fa que el dia a dia de les nostres escoles pugui tirar endavant, el dia a dia dels nostres alumnes cada vegada sàpiguen sumar. Jo us vull agrair a Batros que m'haguéssiu invitat, ja no perquè pugui presidir igual que els companys l'acte, sinó perquè pel treball que feu Batros, pel treball que fan els pares a casa, pel treball que fan els vostres tutores, és que la Tere i la Cinta, pel treball que fa el company, no recordo el nom, Pedro, pel treball que fa la direcció i també pel que fa Ismael, jo avui en dia penso que el treball que esteu fent als centres fa que a un director territorial en aquests moments sigui molt gratificant poder assistir a aquests actes per veure que la feina que jo faig al despatx té una contrapartida en molt bona feina als centres. Moltes gràcies. Tot seguit, abans de acomiadar-nos, farem entrega d'una còpia del nostre treball. Director de Salut. No, fa de sorpresa. Ens ha omplert de joia i ens ha emocionat, però ara, per finalitzar l'acte, també volem compartir-lo amb els nostres companys i companyes. Demanem a tot l'alumnat de 6è que està avui aquí, que pugui al nostre costat, per ajudar-nos a aplaudir la vostra generositat, per compartir amb nosaltres aquesta experiència que mai oblidarem. Esperem i desitgem que amb el nostre treball puguem contribuir a la prevenció en la iniciació del consum del tabac. Dientes, que es día aquella, la pantoja. Dientes.